Shalom. Són ben coneguts els comentaris sobre els vedells de la festa de Sukkot. Així com a les altres festes s'oferien un o dos vedells, a la festa de les cabanetes s'oferien un total de 70 vedells distribuïts en una fórmula decreixent, 13 el primer dia, 12 el segon, fins a arribar a 7 el setè dia, que era el darrer dia de la festa. Ja hem vist les qualitats del vedell que enfoquen la seva essència com a animal de treball, però també la seva importància com a representant del públic, de la nació. Els 70 vedells es corresponen amb les 70 nacions, que són el conjunt de les nacions del món segons la nostra tradició. Vol dir que la festa de Sukkot és quan se fan les ofrenes pel benestar de tota la població mundial, cadascú segons la seva pertinença nacional. Les lectures dels profetes que s'afegiren molt més tard per fer-se en aquesta festa venen a reforçar la importància de la relació de les nacions amb el temple i amb el poble d'Israel. L'apocalíptica guerra de les nacions contra Israel. En el Shabbat de la festa se llegeix la guerra, que se denomina del rei Gog i Magog, el seu reina, i el primer dia de la festa se llegeix la profecia al final del llibre de Zacarià, de Zacaries, que parla dels resultats de la guerra que faran les nacions contra Israel. Allà se menciona l'obligació que tindran totes les nacions de peregrinar al temple precisament durant la festa de les cabanes per poder rebre la benedicció divina. Shalom, shalom.